Rafael Guara, festa celebrant les seues festes tradicionals de moros i cristians d'exercici 2022. Unes festes que han recollit moltes, moltes emocions a l'espera de poder celebrar després d'una parada per culpa de la pandèmia. Destaquen sobretot per l'alegria, per sorpreses musicals i també per autoritats que han volgut vindre a visitar la població en la seva festa gran en este final de juliol de 2022. Significatives 100% i els seus protagonistes estan vivint-ho com mai. Visca la festa de moros i cristians, visca Rafael Guaraf i avant l'entrar. Que comença a sonar a ritme de timbal la Unió Musical, la nova Quaquetonda. María Luisa Miñana és la cap d'esquadra de la comparsa Conqueridors, la dona que està totalment integrada en una festa de moros i cristians a Rafael Guaraf, però per a qui no conega qui és el cap d'esquadra, quina és la seva funció? Pues dirigir a l'esquadra, simplement dirigir a l'esquadra. L'esquadra porta el seu cabo i fem això, dirigir-la, que vaja tot com toco i divertir-nos i passar-ho bé en la festa. Se dicen dirigir? Sí. Se dicen dirigir perquè elles saben molt bé formar, saben portar el pas i no fa falta que les dirigim molt, que elles saben fer el que toca ben fet. Imagina que haureu de tindre un temps d'assajos, no? No, bueno, teníem un temps d'assajos, però com portem ja tants anys, ja no ens fa falta assajar. Ara ja és naturalment és, portem de totes. Doncs a gaudir i gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Javier Blanco i Andrea Balaguer, ells són els caps d'esquadra de la comparsa Contrabandistes. A veure, quants membres sou? També depèn molt de l'any, perquè va variant, però d'uns 30-40 membres, depèn d'any també molt. Sí, som una comparsa familiar, quasi tots som amics, parelles, companys de la banda, som músics també en la comparsa, doncs som una comparsa molt familiar. I a la volta de dirigir, fa falta assajar, fa falta treballar-se molt d'any en any?
No, el que cal treballar un poc és el com recaudar diners per a fer la festa, però el resto de dirigir, ja te dic, som músics i un poc la música festera la portem dins. I l'atrecho, estic veient que cada un domina un atrecho diferent. Què és el principal que vos identifica als contrabandistes? Pues el que ens identifica és la navalla, perquè és un element molt important a l'hora de dirigir l'esquadra i que caracteritza la fila contrabandistes. José Luis González es un compositor local de Rafelguaraf que, a banda de participar també en la Festa de Moros i Cristians, aquest any té un projecte interessant que va contar-nos, una edició d'un CD, però que també té algo molt bonic. Bueno, primer que res, enhorabona per aquest treball que recull marxes, no? Moltes gràcies. Sí, és un CD que fa una recopilació de marxes i passodobles pensats per enriquir la Festa de Moros i Cristians de Rafelguaraf. Des de fa molts anys, jo soc músic de l'Orquestra de Televisió Espanyola, la distància te fa recordar la festa, enyorança, i això és el que m'ha fet anar creant aquestes marxes i aquests passodobles per a cada una de les comparses. I enguany es fa la presentació o l'estrena d'aquest CD. Algunes de les comparses, de fet, desfilaran en algunes marxes que estan enregistrades en el CD. Així és que molt contents. Contents per tornar a celebrar la Festa de Moros i Cristians després de 3 edicions i també per aquesta recaptació per a fomentar un poc més encara, no? Sí, senyora. Realment tot això sorgís de la pandèmia. En el confinament saps que tirarem
de la megafonia per animar un poquet a la gent que estava en casa, no? Pues de eixe confinament sorgís que jo parlara amb l'alcaldessa del poble i li presentara el projecte. Aleshores, pues molt contents de veure que va fer-se realitat. És a dir, no solament anem a posar la megafonia, sinó que anem a viure-ho en el carrer. I entonces estem molt contents de poder-ho disfrutar. Doncs enhorabona per la part que te toca, també per la part que li toca, la festa i sobretot a aquest retorn de viure en primera fila de moros i cristians. Gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Obra de moros, Rafael Boraf. Desire Tormo és de la comparsa Jaguaríes, ella és la cap d'esquadra. Se deixen dirigir tots per a ser dona, perquè la dona també està molt ben representada en moros i cristians. En este poble sí, la dona està molt ben representada, es deixen dominar tots molt bé. Això, estem molt units tots. Quants membres sou en la comparsa actualment? En guany en som poquets, en guany 22 crec que en som. Ai, el Covid. Bueno, i què espereu d'esta jornada d'avui? Disfrutar al màxim, que és el millor d'esta festa. José Lorente, cap d'esquadra de la comparsa Jaguaríes, quina és la imatge que vos identifica? Pues nosaltres som moros i som africans, moros africans, com podreu observar en tot el que portem, de plumes i tot. I res, som una comparsa de 22 persones, som poquets, i bueno, així el poble, la festa, som poquets tot, però ho intentem fer el millor possible i que tots puguem disfrutar de les festes. Tenint en compte que és un dia final de juliol i que sol fer calor, com suporteu el dia i sobretot en els trajes que porteu? Però avui molt bé, perquè realment fa aire, entonces ajuda a suportar tot el que portem, que anem tots així, que jo no puc ni merejar, però molt bé, molt bé. Avui molt bé, ja feia anys que no tenim un any així. Thank you.
Pilar Sancho, cap d'esquadra de comparsa Marraques. És evident que n'hi ha diferents atuends, diferents trajes que identifiquen a les comparses. Quin és el que portes ara mateix? Este és un traje especial que m'he quilat en guany per a una esquadra que anem a banda del traje oficial. Nosaltres tenim el traje oficial, que és el que porta la meva companya Rebeca i amiga, i nosaltres en guany aquesta esquadra que jo dirigis, que jo sóc el cabo d'aquesta esquadra, el portem un traje especial. Per què hi ha una diferència també de vestits dins d'una esquadra? Identifica d'alguna manera d'una comparsa? No n'hi ha diferents, el que passa és que nosaltres sempre hem tret l'oficial, però després de la pandèmia volíem... Per exemple, també en capitania també canviem d'atuendo perquè lluixca un poc més la capitania. Però després d'una pandèmia necessitàvem renovar i van decidir fer una esquadra d'un altre vestit. Gràcies, i a gaudir. Sobretot a gaudir de les festes de Moros i Cristians, que en aquestes festes s'ompli el poble de llum, color i germanor. Rebeca Sánchez, de la comparsa Marraques també. Com se viu la tornada dels Moros i Cristians a Rafelguara? Pues este any molt nerviosos, però molt contents de rescatar la festa després de tant de temps en casa i amb molta il·lusió de que isca tot bé i que disfrutem tots de la festa. Cap d'esquadra, dirigida, no? La directora de que marca el ritme. No? Cabo d'esquadra, que diguem així en Rafelguara. Som els cabos d'esquadra, sí. Estem visitant Rafelguaraf, està celebrant la seva festa de Moros i Cristians, una festa amb moltíssima trajectòria i tradició, que després d'aquesta parada per raons de pandèmia se recupera, però amb molta energia, amb moltes ganes i sobretot molta festa. Ens acompanya l'alcaldessa de Rafelguaraf, Rafaela Aliaga. Bona vesprada, alcaldessa. Bona vesprada. Com estem dient, moltíssimes ganes de tornar a viure la festa de Moros i Cristians a la població. Efectivament. Després d'estos anys de parada per la pandèmia, estem visquent amb moltes ganes de nou la festa de Moros i Cristians a Rafelguaraf, una festa molt arraigada, on enguany és un any molt especial. És un any molt especial perquè per les carrers de Rafelguaraf i en les diferents comparses sonarà música composta per el nostre compositor José Luis González. Per tant, música feta per al poble des de les seues arrels i amb tota la seva participació, la seva i el seu... esdeveniment i la seva manera de viure les festes, on és una manera de donar a conèixer la festa de Moros i Cristians de Rafelguaraf. Estem molt contents de que avui Rafelguaraf s'ompliga de música i llum, de pau i amistat, com diu l'himne de la nostra festa, també composta per José Luis. Festa, amistat, germanor, i que els veïns i veïnes de Rafelguaraf isquen al carrer a viure molt la tornada d'esta tradicional festa de Moros i Cristians. Efectivament, convidem a que tots isquen al carrer, a tots els veïns de Rafelguaraf i als del voltant, que vinguen i que gaudisquen de la nostra festa.
Pues doncs moltes gràcies, alcaldessa. Ja estem escoltant de fons aquesta música tradicional que identifica que estan aplegant també les comparses. Gràcies i a gaudir. A vosaltres. Ja saben, si volen viure la festa de Moros i Cristians a Rebelguaraf, encara estan a temps. Autoritats polítiques que també han vingut a Rafelguaraf a gaudir d'esta festa de Moros i Cristians en aquesta ocasió. Com a president de la Diputació en funcions, Carles Bielsa. Bona vesprada. Molt bona vesprada, moltes gràcies. I com està gaudint en una població com és Rafelguaraf una festa tan tradicional com és la de Moros i Cristians? Bueno, jo crec que és molt important vindre a poblacions a defendre les tradicions, defendre la cultura, i per tant gaudir d'unes festes tan importants per al poble, per als veïns i veïnes, com és l'entrada mora i cristiana. No? I per tant, per a mi i per a la Diputació de València és un plaer i un orgull estar així aquesta vesprada. Ella és la consellera de Política Territorial i Mobilitat, entre altres, Rebeca Torró. Està visitant també la festa de Moros i Cristians de Rafelguaraf, però la tradició no li ve de noves. Natural d'Ontinyent, parlar de tradició és algo habitual, no? Sí, la veritat és que les festes de Moros i Cristians són unes festes, per a mi, molt, molt importants també, i perquè les he viscut, no? També molt de menuda, i jo contentíssima de poder vindre a disfrutar les festes de Rafelguaraf. En un moment també important, perquè és després de la pandèmia, d'aquest temps que hem viscut de parèntesis, i jo crec que cal destacar-ho, no? Perquè la gent se veu en el carrer, les ganes que tenia de gaudir d'esta festa tan valenciana i que està al llarg de molts pobles de la nostra comunitat. Però també important, perquè així m'ho ha traslladat l'alcaldessa, en un moment en el que la música que anem a escoltar precisament és d'un dels ciutadans que viuen a Rafelguaraf, un compositor d'ací, José Luis González, i la veritat jo crec que després de la pandèmia i amb aquesta música de José Luis segur que ho fa tot molt més màgic. Gabaldó, ella és la capitana cristiana de la Festa de Moros i Cristians de Rafelguaraf 2022. Què suposa per a tu, precisament en aquest any que se reprèn la Festa de Moros i Cristians després d'un paró, ser la capitana? És un cúmul d'emocions i sentiments molt difícil d'expressar, perquè això ho visquem i... I és molt bonico, és molt bonico, de veres. Quina és la funció principal d'una capitana, en aquest cas la capitana cristiana? Representar a tots els moros i cristians del poble. Aitor Bertomeu, capità 2022 de les festes de Moros i Cristians de Rafelguaraf. Imagina que un repte ser el capità d'aquesta edició després d'un gran paró en la que la gent té tantes ganes de festa. Sí, després de dos anys... Després de dos anys, això és... no hi ha paraules per a descriure-ho.
i per a mi és un honor estar així, junt a tots els meus amics, la meva família, la meva filà, i espero que se ho passeu tots i disfruteu tots igual que vosaltres. Quina... Perquè portem ja uns dies de festa i avui és ja el dia que esperem. Com ha sigut este exercici 2022 com a capità, però també com a fester? És especial perquè estrenem molta música. El mestre José Luis González ha fet música per al poble, han fet un disco que es diu Obra de Moros i és brutal, és una passa. I estrenem marxa, estrenem carrosso, estrenem marxa, moltes filaes, i això fa el poble gran, i és un poble per a vindre a disfrutar de la festa. Sembla que tot el que té un inici té un final, i la festa de Moros i Cristians de Rafael Guaraf està arribant a la seva fi. En un instant apareixerà Capitania darrere de nosaltres, marcant el final d'esta festa de Moros i Cristians de 2022 a aquesta població. Sempre esperant que tots hagin gaudit amb festa, alegria, emoció, nervis d'alguns, com bé apuntaven tant el capità com la capitana 2022 de Rafael Guaraf.